patriarcado se va a caer. Vols venir a la meua barca? Hi ha violetes a destí. Anirem lluny sense recansar d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense recansar i serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la nostra barca, les veles altes, el cel obert. Hi haurà rems per a tots els braços i serem quatre, serem cinc. I els nostres ulls estels esparsos oblidaran tots els confins. Partim pel març amb la ventada i amb l'ús de cor trasbalsat. Sí, serem 20, serem 40, bruixes del dia. Ens trobarem a plena mar. Ara s'escamparà la vida com una dansa vegetal dins la pell de l'ona salada. Serem 500, serem 1000. Perdrem el compte a la tombada. Juntes farem nostra la nit. Perdrem el compte a la tombada. Juntes farem